Primer de tot, volem agrair públicament el suport dels alcaldes de tots els municipis de la comarca de l'Urgell, que estan al nostre costat, i el suport també del Consell Comarcal de l'Urgell, que està intentant fer totes les gestions possibles perquè això no ens estigui passant. Estem esperançats que si ells creuen en la nostra identitat com a pobles, en la nostra història, i que han comprès la importància de la nostra petició, la Generalitat de Catalunya, que és qui té la responsabilitat d'atendre les nostres peticions, també ho entendrà. Estem convençuts que la Generalitat vol vetllar per l'equilibri territorial de tots els pobles de Catalunya. Avui és una diada on estem reivindicant precisament la identitat dels pobles de Catalunya. La interpretació que s'ha fet d'una llei orgànica, que és la mateixa des de l'any 92, sota la qual ens ajudaven perquè els nostres fills poguessin dinar a les escoles, donat que no poden anar a dinar a casa, és una llei de mínims, entenem, i la Generalitat de Catalunya és ben lliure d'ampliar aquests mínims. Fins ara ho han fet. Els nostres pobles, en diversos anys, han anat tancant les escoles que tenien, rebent com a compensació la gratuïtat del menjador escolar i del transport. Per això ens manifestem, per demanar a la Generalitat que no es basi en la llei de mínims, que continuï promovent l'equilibri territorial i la igualtat d'oportunitats en un dret fonamental per tots els futurs ciutadans i ciutadanes de Catalunya, com és la seva educació. Que no faci diferències entre els pobles que són municipi i els que no ho són. Els catalans, com s'ha dit moltes vegades avui i es dirà moltes vegades al llarg de tots els pobles, reivindiquem des de Catalunya que no es faci diferència entre les nacions sense estat i les nacions amb estat. Nosaltres volem que se'n reconegui la nostra entitat com a pobles sense municipi. La mateixa sensibilitat és la que ara no s'està veient que respectin, donat que ens sentim discriminats i marginats. Després de diverses reunions, el Departament d'Educació s'ha compromès a sí pagar el dinar dels nostres fills el dilluns i el dimarts. El dimecres veurem què és el que passa. Esperant doncs la resposta que rebrem el proper dimarts, intentem transmetre-us el nostre neguit i demanar-vos el vostre suport com a targarins i targarines i ciutadans de Catalunya que sou en recolzar la nostra petició de que ens respectin la dignitat que tenim com a pobles. Tinguem alcalde o no el tinguem. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure! Ja a l'inici de l'acte festiu, amb la Cobla Tàrrega, ballada de sardanes, un vermut popular organitzat per l'Ajuntament de Tàrrega, Regidoria de Cultura i servit per l'agrupament Escolta i Guia Mestre Güell Roger de Llúria, actuació dels castellans. Qui entre? Els caporals suposen de l'essència.